Hola, fregadius! Soc patètica. Bon dia. És la 8ª vegada que gravo el bon dia. Sí, no he arribat gaire més lluny. Bé, soc la Maria i com us vaig dir en l'últim vídeo, us presentaria alguns insults en català. De fet, moltes d'aquestes paraules jo no les coneixia i n'hi ha algunes que m'han fet bastanta gràcia. També vull agrair a totes les persones que ens van ajudar i ens van dir alguns noms. No he posat tots els insults que hi havia perquè n'hi havia molts, de fet. Tot aquest llistat d'insults es poden fer servir i tu pots estar insultant una persona i aquesta no ho entendrà. Per tant, poden anar bé. Alguns ja els deveu conèixer, segurament, tot i que jo no els coneixia tots. Vale. Comencem. Bé, primer de tot, he tornat a fer targetes. De fet, em va molt bé fer-me targetes, perquè així no me n'oblido de... No m'oblido de res. Comencem. El primer. Ser un pelacanyes. Un pelacanyes, aquí, és una persona que té un nivell adquisitiu baix, que no té peles. Vaja, així que jo sóc una pelacanyes, perquè no tinc ni un duro. Ni un. Mira que treballo, I mira que no he pogut gastar durant aquest confinament, però no tinc ni un duro, no sé. Sembla que algú me'ls vingui a robar quan dormo, ja us ho dic. Vale. Un carallot. El contrari d'espavilat. Una persona encantada, que viu als núvols. Bé, doncs, de carallots n'hi ha molts. Hi ha moltes persones que són així. De fet, jo he vist tantes persones a la meva vida, a la classe, que estan així. O així. De fet, jo també soc bastant encantada. Mira, de moment, 2 de 2, pelacanyes i carallots. Cagabandúrries. El nom ja ho diu una miqueta. No sé si sabeu què vol dir, però jo us ho llegeixo. Persona que no dona la cara i que sempre evita afrontar la realitat o la veritat. Nosaltres, bé, més la meva generació, no sé si altra gent ho diu, però és ser una persona cagada. De fet, crec que tothom diu, ets un cagat. No tens nassos de fer res. No afrontes res. No. Aquesta paraula m'agrada molt, i no la coneixia. Ser una braça fanals. Us llegeixo la definició. A més, molt simple. Una persona beguda. Literalment, s'ha d'aguantar els fanals per mantenir-se dret. De fet, jo he vist molts abraça fanals a la meva vida. I mira que tinc 19 anys, a punt de fer-ne 20. Em queden 18 dies. Però... moltes persones he vist. Però bé, és normal, no? Lliures de fer el que vulguem. Si volem ser abraçafanals, som abraçafanals. Baligabalaga o xitxarel·lo? No n'havia sentit mai cap d'aquestes dues. Mai. Persona que sempre està fent bromes, poc seriosa. Mira, aquestes paraules no les havia sentit mai, però de persones com aquestes n'he conegut. A vegades a mi les bromes em cansen, per tant a mi les persones baligabalaga em cansen. De fet, aquestes persones poc serioses, mira, de vegades la broma està bé. Jo em faig bastantes de bromes, de vegades no fan gràcia, però són esgotadores. Continuem. Capsigrany. Un capsigrany. Aquesta paraula la he sentit molt. Un capsigrany és una persona mancada de seny. També se'n podria dir pastanaga. Una pastanaga és una pastanaga. Però bé. També. És que jo tinc el meu entorn de gent se'ls defineix bastant amb aquests insults que estic dient. Mancats de seny. A la meva colla? No diré noms. Dropo o pòtol? Algú mandrós? Jo. Res més a dir. Jo. Napbuf. Es diu als nens de poca alçada per l'edat que tenen. Petit, tap de bassa. Jo tap de bassa sí que l'havia sentit. Una persona baixeta. Sí, tap de bassa sí, però napbuf? És estranya també la paraula. Napbuf. Bueno, està bé. Sempre s'aprenen coses noves. Sempre. Botifler, que col·labora amb els enemics. Un traïdor que juga a dues bandes. No,
jo no he conegut gaires botiflers a la meva vida. O potser sí, i m'estaven traint. I no ho sé. La vida. Ser un nyicris, petit, poca cosa. Jo això li dic al meu veí. El meu veí és un nen de 3 anys, El parla si no contesta. Et sent, però com que va a la seva bola, va al seu aire, doncs no contesta. I sempre, llavors quan em contesta, m'ataca. Ve com a atacar-me, em fa un kame d'aquells del Son Goku. I diu que m'està atacant i de vegades em mira així. I jo li dic, nyicris, que ets un nyicris? Ai! Res. Això de fer vídeos no és el meu, ja ho veiem. No passa res. Escanya pobres. Va, llegeixo i comento. Persona egoista, que s'aprofita de la misèria econòmica dels altres. N'hi ha tants, d'això. Però tants. Qui és ric? És ric. Qui és pobre? És pobre. Però una cosa és això, però l'altra sí, mala persona. I ser mala persona. Malxinats. Ai, si els enganxés jo. Mira. És una broma, no us espanteu. Si hi ha algú ric aquí, ho sento. Però jo, com ho he dit, soc una pelacanyes. No tinc un duro. Pixapins. S'utilitza a les comarques per designar els barcelonins de forma despectiva. Primer de tot, jo vull demanar perdó a totes les persones a qui he dit pixapí. De fet, jo no sabia que pixapí era un insult i era despectiu. Així que em sap greu. Tot i que continuaré dient pixapins, perquè la paraula aquesta és graciosa. Pixapins. No sé, m'agrada. Doncs això. Que jo no sabia que era un insult. De fet, moltes vegades he fet servir aquesta paraula, però sense saber, de debò, que era un insult. Molt bé. Ja en queden poquets. Vale, d'aquestes paraules m'han dit moltes. Bagassa, meca i barjaula. O sigui, 3 paraules per designar a les prostitutes. No n'havia sentit mai cap ni una. De fet, prostitutes sí, òbviament, però les altres 3 no. Estan bé. Llepaculs a llapaire. Aquesta també està molt bé. Baix adulador. Fer la pilota. Hi ha molta gent que fa la pilota. Jo de vegades l'he fet. Sí. En realitat és divertit. M'agrada. Però sí, no. Però jo he conegut persones molt descarades, de debò, que són molt llepacuts. Amb professors i aquestes coses em refereixo. Braç de blat. Aquesta em va agradar molt, no la coneixia. És senzilla, però és molt divertida. Sense músculs, braç molt petit. O sigui, la definició no és divertida. El que em va agradar va ser el nom. Un braç de blat és divertit. Em va agradar. I per acabar, ser un tanoca, un babau, que no té cap malícia i que no malfia de res, tot ho troba bé, innocent. De fet, babau, jo per exemple, havia utilitzat aquesta paraula per designar un altre tipus de persona. Jo pensava que babau era per dir tonto. Però de fet, les persones que no tenen malícia, que no es malfien de res, potser sí que són una mica... Que pobretes, saps? Jo les compadeixo. Jo havia estat molt innocent una vegada. Que no tenia malícia, mai deia res. Si feien alguna cosa jo m'ho callava. Ara no. I de fet és millor. És millor no ser un tanoca, la veritat. Perquè si no, juguen amb tu. Bé, i fins aquí aquests insults. Espero que molts els podeu aprofitar. No els comenteu a gaire gent, o sí, però de vegades els podreu aprofitar per insultar algú i no sabrà que l'esteu insultant. Bé, espero que us hagi agradat. Com veieu, això de fer vídeos no és el meu. De fet, és el segon vídeo que faig a la meva vida. Així que vagi molt bé. Ai, que es penja.